Voldrien no veure'ns, no sentir-nos cridar, ni xiular, ni cantar. No deixem-nos sortir al carrer. N'hi ha que no voldrien que no portéssim llaços grocs, n'hi ha que prohibeixen el color groc, n'hi ha que voldrien que tothom pensés igual, que tothom sentís igual. N'hi ha que voldrien que els deixéssim oblidar, però hi ha 4 homes del peu a la presó, i avui fa 2 mesos que els Jordis són a la presó. No els oblidarem i no deixarem que se n'oblidin. Els que tenen responsabilitat en la presó dels Jordis, amb els seus testimonis falsos, amb la construcció d'una tergiversació gravíssima dels fets del 20 de setembre, els que diuen que hi va haver una explosió de violència, els que es donen la raó, els que es posen al costat del servei, tots activament, els que callen hipòcritament, els que diuen que és molt injust, però que es ve a venir. Els recordem que la justícia belga ha actuat amb independència sense cedir cap pressió i espúrnia. Els recordarem que l'estat espanyol és un estat de dret boterut, sense separació de poders ni lliure exercici dels drets i les llibertats fonamentals, ni protecció de la ciutadania davant de l'abús de poder. N'hi ha que voldrien que els deixessin oblidar, però hi ha 4 homes de pau a la presó. Ja fa 2 mesos que els Jordis són a la presó. No els oblidem i no deixarem que els oblidin. Els que el 4 de desembre van deixar 4 homes de pau, tancats lluny de les seves famílies i els seus amics, els que diuen que són perillosos i violents, els que es neguen a dialogar i imposen la seva força, els que interpreten les lleis al seu gust i la Constitució com una excusa per interposar el seu dictat, els que ho veuen i callen, no els podem desitjar un bon Nadal. Els desitgem que recordin les seves decisions aquests dies al costat de les seves famílies i que s'omplin la boca d'excuses i de pèl. N'hi ha que voldrien que els deixéssim oblidar, però hi ha 4 homes de pau a la presó. I avui fa 2 mesos que els Jordis són a la presó. No els oblidem i no deixarem que ens n'oblidin. Aquí, els que sou aquí, en solidaritat amb els Jordis, amb els presos polítics, amb els perseguits, els amenaçats, amb el govern a l'exili, gràcies per ser-hi, per l'escalf que doneu a la causa justa, per l'escalf que arriba a les presons de Madrid i nord enllà, el govern que va sortir de les eleccions legítimes i que ara és a Bèlgica. Us donem les gràcies de part de l'Assemblea Nacional Catalana i d'Òmnium Cultural. Gràcies de part dels mateixos Jordi Sánchez, Jordi Cuixart, que saben que tenen molta gent de bona voluntat al darrere. Mantinguem la constància, mantinguem l'ànim, continuem mobilitzats. Tenim la raó contra els bords i lladres. Tenim el dret. Democràcia sempre ha sigut govern del poble. Empresonar polítics i dissoldre parlaments sempre ha estat propi de les tiranies. Ara fa 2 anys, fa 2.000 anys i ara fa 2 mesos. No afluixem, votem aquest dijous per guanyar. Dijous ens dona la força i la nostra victòria és l'únic camí per alliberar els Jordis, l'Oriol i el Joaquim, veritables hostatges polítics d'un estat indigne que fa massa temps que no mereix governar-nos. Visca Catalunya lliure! Visca! Visca la República Catalana! Visca! Comencem el cant dels segadors.